are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Hola, caricus! Avui us porto un haul express perquè vull anar una mica rapidet i hi ha moltes coses. És un haul de roba de bebè de Primark. Exclusivament Primark. És de temporada ja de l'estiu. Així que, comencem! Va, primer de tot us ensenyarem, caricus, aquí teniu el parc d'en Roc, perquè està aquí en el parc. Aquestes camisetes bàsiques de Primark, que ja sabeu que són super barates, concretament 1,80€. Per 1,80€ tenim aquesta camiseta tan xula, grisa amb estrelletes de colors. La talla és de 12 a 18 mesos. Totes d'aquestes camisetes bàsiques les hem agafat de 12 a 18 mesos, que són uns 86 centímetres aquí al Primark, i perquè li vagin bastant bé per l'estiu. Era l'apartat de nena, més que res perquè la màniga ja veieu que s'han tallada, però és unisex. Aquesta, que diu I still live with my parents, aquesta ens ha encantat també. Aquesta tan xula rosa d'una band, també 4€. Aquesta, que és superxula, Reason We're Late, de Little Monster. Aquest blau, que és superxulo, no sé si s'aprecia el color amb el koala. I està molt bé perquè té el detallet aquest dels ulls, que es tapa els ulls amb el velcro. De pantalons sols hem agafat aquests pantalons vermells tan xulos, aquests shorts, que valen 6€, ens han costat 6€, són super monos. Aquests texans, que no em digueu que no són super xulos, aquests texans, que valien 5€, com quan les altres botigues són caríssims els texans de bebès, els texans de bebès són molt cars, valen com uns texans d'adult. Hem agafat també algun conjuntet, aquest conjuntet que val 6€ el conjunt del drac, que té diferents textures, aquí també de la cua, el cap, que va amb aquests pantalons de ratlles, que és com un gris clar de ratlles. Aquest altre conjunt de futbol val 5€, veu que xula la camiseta, i va amb aquests pantalonets, amb aquest detall, els cordons, que val 5€, mireu que xula, fa molt d'estiu, i va amb aquests pantalons grisos dels animalets. Aquests pantalons són més tipus xandall. Aquest conjuntet, que també ens ha encantat, que també és un koala, una capitell. I els pantalons m'han encantat, els pantalons... Primer m'he fixat en els pantalons, perquè mireu, són d'un gris així retro, superxulo. Després també hem comprat samarretes sense mànigues, perquè l'any passat, quan en Roc era un recent nascut, no sé si us vau fixar en els vlogs d'estiu, que anava molt bé, li anava molt bé les samarretes així de tirants. Li van anar molt bé quan feia aquests dies de tanta calor, i al ser un recent nascut els primers dies han d'anar més abrigadets, però després la temperatura corporal seva és com la nostra. Hem comprat aquesta grossa tan xula, que també era una secció de nena, no sé per què els nens només podien anar blau marins o blancs o grisos. Aquesta de la pinya, que és superxula, que diu tutti frutti. Una ganga, caricut, una ganga! Hem sortit allà amb 4 bosses plenes del Primark. Aquesta és la del tauró. Aquesta bàsica marinera que ens encanta, així de ratlles. Estava a la secció de nena, que és un gatet amb fruites al cap. És així d'un mono. L'última sense mànigues és aquesta vermella. M'ha faltat per ensenyar-vos un conjunt, que és aquest tan xulo. El conjunt valia 12€. És superxulo, a mi m'encanta. La camiseta és molt fineta. I el vermell hi dona un toc. M'ha agafat 3 packs de mitjons, que sempre van bé i se li estan quedant petits perquè creixen molt ràpid, ja sabeu. Aquests 3 mitjons, 3 parells de mitjons de 6 a 12 mesos, hem agafat els mitjons. 3 parells per 3€, aquests que posa I love daddy, sanefes amb els llisos. Aquests altres, que són 5 parells per 2,50, de ratlles, així, tons blaus. Per últim, aquest pack, que també és de 5 parells de mitjons. Veieu que són de ratlles, així, són de colors més vistosos.
L'Òscar Caricús ha volgut agafar aquesta samarreta, que li ha fet molta gràcia perquè diu que el pap és el millor. Això també és de 12 a 18 mesos i valia 1,25€. Del Primark també li hem agafat un pack d'aquests bodys, que són bodys que porta cada dia, que van superbé, que els hem rentat mil vegades i no se'ls han fet malbé en cap moment. És un imprescindible del Primark. Són de màniga curta, és de la talla de 9 a 12 mesos, de 80 centímetres, perquè ara mateix en Roc mesura 70 centímetres. Per conjuntar Caricús algunes de les samarretes que us hem ensenyat, tenim alguns pantalonets. Aquests blaus tan xulos, també en talladet i porten un sol. El mateix model amb color blau marí i una síndria. Aquests vermells amb el toc de la ratlla blau marí al costat. Aquests blau marins amb la ratlla blanca al costat. Mira el que ha vingut, Caricús! En Roc, en pijama! Tindràs molta robeta aquest estiu, eh, Roc? Va, Roc, els Caricús volen anar a sopar. Despedim el vídeo. Si us ha agradat Caricús, què hem de fer? Doneu a... like! Like, like, like! I subscriviu-vos al nostre canal, el de la família... Caricús! Adéu! En Roc tot just ha arribat a la vida. No s'imagina quin honor organitzat. Trepitja fort, Roc, sigues més valent del que he estat jo. Trepitja fort, Roc, trepitja fort.